pastura es un barbarisme. Ah, sí? Doncs sí, és un barbarisme dels forts. Es diu, en realitat... Escombraries! Que raro. És veritat. No! Està malament, multes en euros. No és raro. Raro és un barbarisme. És... estrany! Vols quedar per jugar? Ah, no, és que tinc que fer els deures. Jo també tinc que fer. De què? Fer? Ah, no, tinc cafè. Ah, vale, és una fe. Ah. Adéu. El diumenge tenim la competició, eh? Ai, que és tard. Me n'he d'anar. T'has de despedir. Pip, targeta vermella. És acomiadar-se. D'acord! D'acord!
amb sentit de l'humor, llença-t'hi.